Qui espera jugar ben aviat un partit amb l'Atlètic Balears és Armando Sashua, germà de Samuel, i és el darrer fitxatge del conjunt blanc i blau. Té de 9 anys, és migcampista i arriba cedit del Tottenham Hotspur fins a final de temporada. Avui ha estat presentat de manera oficial, tot i que ahir ja va ser som malferit per conèixer i veure els seus nous companys. Un d'ells, com dèiem, és precisament el seu germà gran, Samuel, que ha parlat meravelles del seu nou club. Él dice que es un gran club y vengo con muchas ganas de jugar y con gran ilusión. Es una buena relación en el campo y fuera. No he hablado con el míster, pero estoy aquí para ayudar al equipo. Físicamente soy perfecto, puedo jugar mañana.